Sí, des que he començat el tractament al balneari, realment ho he notat. O sigui, vaig molt cansada, però és un cansament diferent. Jo havia estat en aquestes termes, però no coneixia aquesta part, coneixia l'altra. Llavors, jo m'imaginava que anava a l'espa a relaxar-me. I m'ha sorprès molt gratament. I sembla que no, però Déu-n'hi-do si es treballa. O sigui, la Susana ens fot canya. Sí que he notat que el fet aquest de que t'estàs movent constantment no et fan tan mal les articulacions, sobretot amb les mans, i m'he trobat molta millora amb el que és el tema dels genolls. No tinc aquell dolor intens que sempre formava ja part de mi. Sí, em noto molta més força, em noto que tinc més ganes de moure'm. L'angoixa, l'ansietat, tot disminueix, vaig més tranquil·la. En el tema de la piel, cómo luego se te queda suave y el descansar bien y sentirte también muy bien de bienestar a nivel físico tuyo y a nivel mental, sobre todo. Y el conocer a gente. El treballar en grup és estupendo. Sí. Jo, la veritat, vull dir, m'ho he trobat i m'ha tornat a fer ganes de fer coses. Potser perquè totes estem igual, no? Però ja només l'ambient i et sents que ets una més, no ets una malalta. Jo almenys no em sento una malalta quan estic aquí. Entres en contacte amb gent que no coneixes, però que el sol fet de que estan en la mateixa situació que tu, tens una connexió especial. Y sembla que els hagis conegut de tota la vida. Para mí ha sido muy gratificante. Al final hablamos el mismo idioma. Saps que l'altra persona comprèn perfectament tot el que t'ha passat a tu perquè ho ha viscut també. Jo ho recomanaria moltíssim. I ojalà, vull dir, fos algo que poguessin fer totes les persones que passem per coses així. Tinc un fill de 6 anys. Quan vaig començar amb el tractament, quan em van diagnosticar, el nen tenia 4, i llavors el que jo volia era, el que necessitava i volia era poder portar el meu fill cada dia a l'escola i estar amb ell. Al final, intentar fer una vida el més normal possible i per això tenia aquesta necessitat de fer exercici, de l'alimentació, de cuidar-me tant com pogués per contrarrestar tot el que em venia. M'agradaria seguir i si no pot ser, perquè de moment això és un estudi, sí que tinc present de fer-ho pel meu compte. El dubte que tinc és quan ho deixi de fer, què passarà? Si tindré que anar-ho seguint fent sempre o què? Però per l'almenys ens han donat l'oportunitat de conèixer aquesta possibilitat i això és d'agrair moltíssim. I tant que ho recomanaria molt. Sí, sí.